on hem tingut l'oportunitat de ser reelegits com a junta directiva de l'entitat, i llavors també una convenció on estem reflexionant sobre les línies de futur del nostre sector. A la nostra assemblea hem tingut l'oportunitat de presentar els resultats de la feina feta al llarg de 4 anys, on volem destacar sobretot l'increment que hem tingut de la confiança dels nostres anunciants, principalment del sector privat. Creiem que el model de la premsa comarcal ja és molt visible per les grans marques d'anunciants i que confien en aquest suport que és el preferit dels catalans i que localment i territorialment és el mitjà de referència a tot el territori i a les comarques de Catalunya. D'altra banda, en aquesta convenció allò que estem fent és, d'una banda, veure l'experiència, conèixer l'experiència de Tatxo Benet, i per altra banda reflexionar una mica sobre el món digital, com està afectant a les nostres publicacions. Presentem el que és l'e-quiosc, un projecte compartit amb les altres dues entitats de premsa en català i revistes que hi ha al país, la PEC i l'Amic, una eina que creiem que ens dona visibilitat a prop de mig miler de capçaleres i que ha de continuar desenvolupant-se i sent una eina d'ús per totes aquelles persones interessades per les publicacions en català. I d'altra banda, reflexionem també sobre quin ús n'hem de donar als nostres mitjans de les aplicacions per telèfon mòbil. És cert que el món de la comunicació s'està transformant gràcies al tema d'internet i també és cert que els nostres telèfons intel·ligents o telèfons mòbils s'estan convertint en la nostra principal manera d'accedir a aquesta informació. Per tant, volem presentar als nostres associats quins usos donen els mitjans catalans en aquestes aplicacions. Crec que hem d'estar contents. En un moment en què tothom dona per desapareguda la premsa en paper, podem dir, per exemple, que la nostra entitat en aquest últim any ha ingressat 3 noves capçaleres en paper i 3 de digitals. A més, també hem destacat al llarg dels últims anys una renovació al capdavant de moltes publicacions històriques en el país que porten 70, 100 anys fins i tot i que han vist incorporar joves periodistes que han vist una nova oportunitat a la premsa comarcal per poder desenvolupar la seva feina. Davant la mancança de grans mèdia d'absorbir aquests professionals, aquests periodistes preparats que estan sortint actualment de les universitats catalanes, la situació creiem que ha arribat ja a un moment d'estabilització i que en els propers temps repuntaran. És a dir, haurem d'apostar novament per allò que sabem fer, que és la informació de qualitat, la informació de proximitat, allò que li és proper i d'interès als nostres lectors, i segurament despreocupar-nos més sobre quin format ho fem, si ho fem en paper o en digital. El més important és preservar aquest contingut d'actualitat, aquesta informació que la gent necessita per al seu dia a dia.